Jo sempre passava per aquí i jo em fixava en aquest lloc i sempre pensava, doncs, segur que històricament aquí hi havia hagut vinya i seria maco de recuperar una vinya històrica que s'havia perdut. Som tal com Raja, plantem vins i bevem vinya. Jo faig vins naturals, on no s'extreu ni s'afegeix res, i utilitzo llevats salvatges, que són els propis de la vinya. Aconseguim que l'ànima, la singularitat d'aquestes vinyes s'expressi en els vins. I d'aquesta manera aconseguim posar realment el paisatge dintre una ampolla. Treballar en aquest entorn em fa sentir connectat al Parc del Montnegre i Corredor. És agradable veure com la gent ve aquí, passeja i gaudeix de tot aquest treball i de tot aquest esforç.